Hola, bon dia a tots i benvinguts a una nova classe de socials. Bé, avui anem a veure els altres vessants de la península, que serien el Mediterrani i l'Atlàntic. Bé, anem a la pàgina 38. Bé, en primer lloc, el vessant mediterrani. Hem dit que eren els que desembocaven en el mar Mediterrani, és la part que ens toca a nosaltres en la nostra zona. Hi ha una sèrie de... hi ha molts barrancs, molts rambles i alguns rius, però degut al clima, que hi ha poques pluges i demés, doncs són poc capdalosos, excepte l'Ebre, que és més gran, però ara veurem per què, ja que és a dir, les pluges són escasses, hi ha poca aigua, hi ha molta sequia, aleshores molts d'aquests rius porten poca aigua. Tenen un règim molt irregular degut a hi ha temporades que baixa més aigua degut a les pluges i altres més baixades. Bé, els rius més llargs tenim en primer lloc el riu Ebre, que naix a la serralada cantàbrica, a Reinosa. Aleshores aquest arreplega aigua ja de la serralada cantàbrica i rep molta aigua del desgel i demés de tot el Pirineu, del riu Gàlego i del riu Aragó, que naixen al Pirineu, degut a allí hi ha més quantitat de pluja, tot el desgel de l'hivern i tot, doncs baixen i alimenten l'Ebre. I després altres afluents que naixen a la serralada ibèrica, com el Jalón i el Huerva. Bé, després tenim el riu Xúquer, que naix a la serralada ibèrica, igual que el seu afluent principal, el Cabriol. Este està a la part de la Comunitat Valenciana. El riu Segura, que està a la part sud també, naix a la serralada subbètica i el seu afluent principal és el riu Mundo. El riu Mundo. Altres rius d'aquesta vessant són el Túria, que passa per València, el Ter i el Llobregat, que estan a la part catalana. Bé, el vessant mediterrani hi ha moltes rambles i torrents, com hem dit, i hi ha quan ve la gota freda, fortes tempestats i demés, aquestes es poden desbordar. És el que està passant últimament prou, que plou molt, es desborden els rius i tenim fortes inundacions greus. Este any, en el meu poble, en Ontinyent, vam tindre una crescuda del riu i es va inundar. En Oriola també van tindre una inundació forta i demés. Bé, les inundacions es solen donar durant els mesos de primavera i tardor. De moment ara en primavera estem tenint sort, que no hi ha ningú problema de moment. Bé, el vessant atlàntic s'estén des de l'oest de la península i per Canàries, perquè Canàries també està en l'oceà Atlàntic. Bé, comprèn les conques, rius i barrancs que desemboquen a l'oceà Atlàntic, com vam dir el dia anterior. És el vessant més extens, que també vam comentar en la classe anterior, i es troben els rius més llargs. Vam dir que el Tajo era el riu més llarg, té més de 1.000 quilòmetres tenim allà al costat el gràfic de la longitud dels rius. Rius d'aquesta vessant naixen en muntanyes molt lluny de l'oceà on desemboquen. I tenen també règim irregular, ja que passen per tants llocs que hi ha diferents climes i demés. Bé, els rius de Galícia podem diferenciar en tres rius, els de Galícia, els de la Meseta i els d'Andalusia. Els de Galícia són curts, són molt capdalosos, són molt pareguts al vessant cantàbric, ja que l'única diferència és que en comptes de desembocar cap amunt, desemboquen cap al costat, però les característiques són les mateixes, perquè està situat al mateix lloc i demés. Bé, el més llarg és el riu Miño, entre 6 quilòmetres ho tenim allà al costat. Els rius de la Meseta són els més llargs, naixen en muntanyes molt allunyades de l'oceà. El seu cabal és abundant, hi ha alguns que són navegables, i bé, presenten estiatge a l'estiu i crescudes a la primavera i a la tardor, degut a les pluges. En primavera i tardor munten el cabal i en estiu baixen. Els més importants són el Duero,
que els afluents són el Pisuerga i el Tormes, el Tajo, amb els afluents del Jarama i el Tietar, el Jarama és el que passa per Madrid, el Guadiana amb els afluents del Ciguela i el Zújar. Val? I els rius d'Andalusia, que són curts, excepte el Guadalquivir, i el seu afluent el Genil. Val? Són de règim irregular també per les mateixes situacions, i a més d'aquestos destaquen l'Odiel, el Tinto i el Guadalete. I bé, com vam dir en la classe anterior, a Canàries no hi ha corrents continus d'aigua, és a dir, hi ha barrancs, com és el barranc de les Angústies. Sí que és veritat que quan plou i demés, doncs, fan la funció de riu, però no són rius com a tal, val? No són conques hidrogràfiques. Bé, activitats. L'activitat com són els rius del vessant atlàntic, val? Fem una xicoteta descripció de com són. En quin vessant es troben els rius més llargs d'Espanya i per què són tan llargs, val? També ho acabem d'explicar. I la 2, explica en el quadern com són els rius que pertanyen al vessant mediterrani i escriu el nom de 5 rius d'aquest vessant. Val? Molt pareguda a la primera, però en el vessant mediterrani. I finalment farem el xicotet esquema del riu Duero. Val? I en aquestes 3 activitats tindríem com una espècie de resum de les vessants mediterrànies i atlàntiques. Junt amb l'altre tindríem també la cantàbrica. Doncs bé, això serien les activitats d'avui. I bé, així us deixo la solució del repte d'ahir. I bé, el repte d'avui, afegim vocals. Quantes d'aquestes paraules incompletes, si afegisses les vocals E, I, A, en aquest mateix ordre es converteixen en paraules amb sentit. Val? Bueno, doncs mirarem a veure quines ficant aquestes lletres tenen sentit. Doncs bé, això seria tot per avui i res, ens vegem demà. Vinga, adeu!